Anna Maria sota el català bressol. I si us ha agradat enguany, no hauríeu de dubtar, l'any vinent per aquestes dates a la fira heu de tornar. Hola, sóc l'Irene Solà i us faig aquesta peça de vídeo per dir que enguany seré l'homilieta de la Fira del Llibre del Pirineu i espero que ens trobem allà i que tingueu molt bon estiu. Fins llavors.